El tancat de la pipa és el resultat d'una restauració ecològica duta a terme per la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, finalitzada en 2009 i en la que uns camps d'arròs van ser transformats en una àrea de reserva dins del Parc Natural de l'Albufera. Constitueix un referent de restauració ambiental en el qual les universitats i associacions realitzen una important tasca científica i de gestió mitjançant seguiments de qualitat d'aigua, tortugues, avifauna. És com un gran laboratori a l'aire lliure. Pots vindre per carretera amb el teu cotxe, amb el 25 de l'MT o amb bus escolar, i amb barca, a peu o amb bicicleta. Recorda que totes les visites són concertades. Informa't en la web. Tancat de la pipa. 10 anys obert amb tu!